disculpes d'entrada a la gent que hi hagi, a la terrassa i no vinguin a tocar-nos, però és que m'agrada anar a aquesta plaça, per aquí la podem utilitzar després de molts anys, que ens estem utilitzant pràcticament cada setmana. Això, la de Molina i Ferreira. Jo estic aquí en Fernández, la Marina Quadrada, l'Ascendent, Oriol Ciudad i Marta Tuts, el 5, i ell és el nivell de l'Ernest, però ell ha de marxar. Som regidors de la CUP de Reus des de l'any 2015, i aquesta és la darrera xerrada d'aquest primer cicle de xerrades que estem fent en tota la campanya Recuperem Reus. És una campanya que té com a objectiu posar sobre la taula els motius i la necessitat, al cap i a la fi, la necessitat de fer una moció de censura amb aquesta ciutat, perquè la CUP de Reus, sense altres alternatives possibles, assumeixi el govern d'aquesta ciutat. Us he de dir que no he d'esquenes totalment al grup municipal, a la direcció, que no m'he sentit tot discurs positiu i d'il·lusió entorn d'aquesta campanya, i mira que soc positiu per naturalesa, és que, de fet, sempre considero que si fem, si limitem, si militem, és perquè volem fer polítiques socials, i si les fem és perquè volem tindre condicions de vida digna, si volem tindre unes condicions de vida digna per ser feliços, i per viure amb alegria. Per mi és una mica difícil ser positiu i ser alegre amb aquesta campanya, perquè constata una mica el fracàs d'intentar canviar les coses, d'intentar treballar assumint la normalitat política institucional des d'aquest Ajuntament. Què entenem per normalitat política institucional d'aquest Ajuntament? Doncs parlem de protocols, parlem de negociar, parlem de renunciar, parlem de fer un ús interessat del discurs polític i, sobretot, i el més greu, parlem de fer un ús interessat de les decisions. Política institucional es prenen decisions no pensant en els resultats, sinó pensant en què prendrà la gent. Perquè en política institucional la gent treballa per rèdits i per rèdits electorals i per tindre encara més vots. Nosaltres sempre hem entès que el que havia de fer no és treballar pel que la gent no prendrà, sinó treballar pel que la gent ja afectarà. És un dels motius principals pel qual vam assumir la situació de Convergència. Consideràvem que el que hi havia sobre la taula de canvi era beneficiós per la gent, sabent que ningú, que molt poca gent, no entendria. A mi em toca contextualitzar el per què arribem fins aquí, i més que començar els darrers dos anys, m'agradaria començar l'any 2011, quan la CUP de Reus es presenta per primera vegada, quan es caigui breument, es presenta l'any 2011 per primera vegada a l'Ajuntament de Reus, i treu un regidor, Josep Vidal, i amb dos objectius principals. El primer és denunciar la realitat antidemocràtica de la democràcia, posant noms i cognoms a pràctiques corruptes, i segona, visualitzar i ser altaveu de les lluites compartides i lluites combatives de la ciutat de Reus, utilitzant el poder de les institucions, el poder mediàtic de les institucions. En aquell moment, l'any 2011, quan el David Vidal entra com a regidor de l'Ajuntament de Reus, entra no només per feina feta de la CUP des de l'any 2007, sinó també per la feina feta des de l'any 90 per l'esquerra independentista de la ciutat de Reus i per la feina feta pel moviment popular i antifeixista del nostre municipi des de fa molta gent. En aquest moment, quan la CUP, quan el David entra a l'Ajuntament, es troba una classe política totalment acomodada, totalment privilegiada, amb un funcionament i amb un dia a dia totalment per coer, penal. El David, una de les primeres coses que ens explicava era reunions de 20 minuts per parlar on col·locar i on treure una estàtua, reunions que es cobraven 180 euros, 300 euros i que duraven 20 minuts i amb pasqueta sobre la taula. Això passava perquè ningú ho havia fet, perquè tothom se n'aprofitava d'aquesta situació al cap i a la fi. I el David doncs comença a posar noms i noms d'aquestes pràctiques corruptes, comença a fer posar les vergonyes dels colors a la gent, i a partir d'aquí doncs es destapa el cas Innova, comencem a demostrar que hi ha propostes que sí que tenen en compte l'interès comú de les persones, i com anem allà, hi ha una cosa que m'agrada molt dir últimament, és que no hem de parlar de nova política o de vella política. Nosaltres en cap cas estàvem fent nova política. El David no va fer nova política. El David, al cap i a la fi, el que va posar és l'interès comú, general, majoritari, per davant del personal, de l'individual o del minoritari. Alguns entenem que la democràcia, en principi, vindria a ser això, posar l'interès comú, general i majoritari per davant del primer. En aquest sentit,
després dels 4 anys i que tant mostrar pràcticament que no és que hi hagi una altra manera de fer política, sinó que hi ha una manera diferent d'utilitzar les institucions. Després la nostra política, com jo que deia, de la nova i d'aquella política, és més vella que no n'apeu, perquè la nostra política es tracta de lluitar contra les injustícies. Les injustícies, per desgràcia, són molt velles i fan molt rigor. L'any 2015, quan ens tornem a presentar a les eleccions municipals, fruit de la bona feina de la CUP, del David, del Javi, també fruit de la inèrcia nacional que hi havia en aquest moment, la CUP de Reus passa d'un regidor a 6 regidors, regidores, ens converteix això en la segona força política, ens fa passar de 1.900 vots a gairebé 7.000 vots, a només 1.000 de Convergència i Unió i a un regidor del govern, fet que agafa tothom a contrapeu. Nosaltres ja, i veient la nova conjuntura, la nova distribució de l'Ajuntament, veiem que no hi ha majories clares, perquè tindrà una majoria absoluta, són 14 regidors, la força més votada és 7, nosaltres 26, no hi ha majories clares, a no ser que sumis 4 partits, i nosaltres com a segona força plantegem exactament quina és la funció que hem de fer en aquest moment que ningú s'esperava. Com sempre, fem una... creiem en la participació i la CUP sense els moviments socials no és absolutament res. Fem una ronda de trobada, 14 trobades amb diferents agents de la ciutat, des de sindicats, moviment anticapitalista, l'esquerra independentista, associacions, organitzacions molt temàtiques que treballen únicament per la societat, únicament per l'organització, etc. I plantegem la realitat nostra i institucional per veure exactament quina és la decisió i quina és la feina que hem d'anar a fer en aquell moment. La gran majoria d'aquestes trobades, unes trobades amb un acte públic a penjar del web, que ja no podem recuperar, la gran majoria d'aquestes trobades se'ns diu que intentem per totes formar un govern alternatiu al de Carles Pellicer. No s'escolta bé? Just el micro així, sí. La gran majoria de trobades ens diu això, que plantegem fer un govern totalment alternatiu al de Pellicer, que sigui pel canvi. Ara bé, que sigui alternatiu, que sigui una alternativa de vida. Per tant, nosaltres, agafant el mandat que es fa d'aquestes 14 trobades, fem un catàleg de 8 punts, que vam creure que eren els mínims 8 punts que havíem de posar sobre la taula per fer realment un govern al canvi. Iniciem llavors una ronda de trobada a tots els grups, tots sense excepció, els grups municipals de l'Ajuntament, per plantejar dues qüestions. La primera, que mostrem la nostra candidatura perquè assumir l'alcaldia i assumir el govern d'aquesta ciutat, i per altra banda, quins d'aquests 8 punts estan en acord perquè un cop tinguem l'alcaldia o no la tinguem puguem treballar mitjançant una informació prèvia de saber quins compren, quins consensos té el nostre programa de govern del canvi. Hi ha dos partits que es mostren molt favorables, de fet el primer de Reus que de fet es compren 8 punts directament, ens diuen que estan disposats el que sigui, tant a donar-nos l'alcaldia, formar part del govern. Hi ha un segon partit que és el PSC que ens diu que també ens compra la gran majoria dels vots dels punts i que ens donarien els vots, però si sumem en això, la CUP, PSC i Reus, en aquell moment sumava 12 vots, ens en faltaven dos, que eren els vots d'Esquerra Republicana, que no és que no ens els donés, sinó que no ens va respondre ni tan sols del catàleg. Per tant, ens vam quedar sense opcions numèriques, no per voluntat, sinó per números, de poder formar un govern alternatiu a la Carles Pellicer. Evidentment, no ens podíem conformar amb això, i vam considerar que si les majories no eren àmplies, Convergència governava en solitari, hi havia molt de marge, tenia molta obligació política, moral i social de poder plantejar alternatives diferents a les que... Podíem fer un govern del canvi també des de l'oposició. En aquell moment és com la CUP de Reus canvia la manera de fer la política de la denúncia i visualització des de l'Ajuntament i comencem a fer les propostes, totes elles centrades en crear espais de treball conjunt on poder fer debat polític, confrontació de models, confrontació de propostes. Entenem, creiem que no hi ha molta marxa més enllà d'això, que si no hi ha grans majories ningú pot aplicar el seu programa des de zero, que per tant tothom voldrà negociar. Doncs les respostes, la gran majoria de vegades han estat que no es creaven espais de treball conjunt, i les vegades que s'han aplicat, s'han acceptat aquestes propostes, doncs no han estat aplicades com a tal i s'han acabat fent trampes perquè no puguin ser espais útils de treball, és a dir, de debat polític, de confrontació de models i de trobar grans consensos. No conformes amb això,
vam dir hem de buscar una altra alternativa perquè hem d'aprofitar la conjuntura per poder aplicar el nostre programa polític i vam dir negociem amb el govern un pressupost municipal de l'any 2016. Vam dir un govern sense un pressupost no té marge per fer política, per tant, s'ha tindrat. Evidentment es van avindre, nosaltres vam posar sobre la taula 12 punts que eren estructurals, que eren de profunditat, no eren estètics, no tenien a veure amb fer un titular de dir gràcies a la CUP s'apugen les partides socials, no, volíem fer polítiques totalment diferents, no les volíem fer millor, i vam acabar abstenint-nos 4 vots en abstenció i 2 vots en contra, que era el mínim necessari perquè els governs, els pressupostos tirin endavant, vam acabar facilitant aquesta votació a canvi d'aquests 12 acords amb el govern. Segona patacada, el govern, un any després, amb 12 punts acordats, la gran majoria no els ha complert, no els ha complert, els ha complert en mitges. Ja ens davant els meus companys en això. No conformes encara per tercera vegada amb aquesta realitat i volem assumir que hi havia marge per poder treballar i per poder fer política, van començar a negociar els pressupostos de l'any 2017 a veure si amb aquesta negociació, ja que el govern no tenia alternativa, s'avenia a complir els acords de l'anterior any. Evidentment, la resposta no cal que prediqui perquè va ser un canó i va ser, a més, mofa de no només creure's ets molt llestos, sinó que ens prendre'ns amb nosaltres per rucs perquè ens deien que els acords estaven tot aprovats, quan en realitat pràcticament ja havia estat aprovat en condicions. I és en aquest moment, amb aquesta frustració, que en Llenç, que l'explica a mi, que plantem ara, a l'inici de l'any 2017, veiem que hem intentat fer propostes de treball conjunt amb la resta de grups, tots sense excepció, hem intentat negociar amb el govern directament, hem intentat fer negociacions amb segones pàgines i amb terceres pàgines i amb excepcions, i etcètera, i on hem trobat doncs, que no hi ha manera. No hi ha cap tipus de manera, no hem trobat el marge, no hem trobat les opcions ni l'estratègia per poder aplicar un programa polític que tingui en compte, com deia al principi, l'interès comú i l'interès general. I en aquest moment, on la CUP ens plantem avui, amb cap altra alternativa que se'ns hagi ocorregut, que ens posem una moció de censura. I en aquest moment, on ens passa la paraula a l'Oriol, que ens explica. Gràcies. Bona tarda a tots. És la plaça familiar, però potser es fa més difícil de parlar amb altres, que us conec la veritat, però bé. Jo us explicaré 7 punts, més o menys, que hem anat treballant amb la CUP. N'hi ha alguns que han sigut més fructífers, uns altres que ho han sigut menys, però us faré una mica l'explicació d'aquests 7 punts ràpidament per no allargar-nos molt també i per poder parlar tots. Començarem amb... Vam demanar un estudi per l'equitat escolar, com sabeu, a Reus. S'està ratitzant moltes escoles, s'estan fent guetos, s'estan sectoritzant moltes escoles i no és per un tema educatiu, sinó que és per un tema de barris. I comença a ser molt trist que aquestes modes s'estiguin aplicant en les escoles, que hagin de ser pares que estiguin lluitant en moltes de les escoles del centre de Reus perquè no siguin guetos i perquè siguin escoles de tot, de la gent del barri, de gent que està en cada una de les situacions. Amb aquest estudi per l'equitat escolar s'està portant a terme, veurem cap on tira i esperem que no sigui com molts dels estudis que fan, que són estudis que es fan, es paguen, es deixen en un calaix i després no s'apliquen. Per un altre costat, i amb el que dèiem a l'Edgar, el moment que van pactar els pressupostos, un dels punts era l'ordenança dels diners d'animals i la gossera que ara mateix està externalitzada fora d'una empresa que no és ni de la ciutat, és una empresa que està en territori autonòmic. Des de la CUP vam dir perquè regularitzar l'ordenança de tinença animals, que fa molts anys que no es toca, està totalment antiquada i hi ha molts punts que són il·legals, a més a més, el de la gossera. La CUP té una comissió de treball dels animals que va presentar una ordenança extremadament bona, o sigui, agafant la de Barcelona, l'europea i la catalana, reunint absolutament totes aquestes tres, penseu que inclús s'havia fet amb la possibilitat que aquesta ordenança tingués cap a altres pobles o barris o ciutats, i parlàvem de mar, com podeu comprendre, nosaltres no en tenim, però inclús havien arribat a pensar això perquè pogués ser una ordenança que s'utilitzés en moltes més ciutats i que fos una ordenança amb tipus. L'Ajuntament de Reus no només no ens ha escoltat, no només no ens l'ha agafat, sinó que ha agafat una ordenança que l'ha tret al Consell Comarcal, que és una ordenança totalment base, que és pels pobles petits que no tenen capacitat per poder treballar o no tenen persones per poder dedicar a generar això, i a partir d'aquesta ordenança ha començat a treballar. Han fet moltes esmenes i algunes s'han acceptat, però la gran majoria no.
no s'ha acceptat el sol fet de com s'han de vendre els animals. O sigui, una cosa que està legislada, una cosa que està totalment ordenada tal com ha de ser, l'ordenança de Reus de moment no ho té tipificat. Nosaltres no sabem, tal com un animal el veus amb un aparador i això està prohibit, l'ordenança de Reus això de moment no ho diu. Estem lluitant perquè com a mínim aquestes coses si sortim perquè són per llei i han de ser, però a vegades els agrada fer la vista gorda o mirar cap a un altre costat. Un altre dels temes que a més va ser referent a la seva campanya electoral, que era el POU, que és el Pla d'Ordenament Urbanístic Municipal, és com hem de projectar la ciutat d'aquí a 15, 20, 25 anys, cap on volem que tiri, cap on volem que creixi, cap on volem desenvolupar els nostres sectors. Ara resulta que ja no ho fan. Resulta que era el seu punt principal del programa electoral dels senyors de Convergència i Unió, el PDeCAT, o... Bueno, en principi d'una manera, després dels altres, i potser com que ja acabem serà d'una altra. De moment tenim aquest punt parat, tot i que vam fer dues reunions, suposo que devíem veure que estaven presentant propostes molt interessants però que no s'adequaven als seus interessos, i després de les dues reunions van sortir i van fer declaracions que enguany, bueno, que aquesta legislatura no tenien diners o que no tenien possibilitat de portar-lo a terme, amb la qual cosa el punt, que és una de les coses més importants per saber cap on i com mirar aquesta ciutat, però s'ha quedat aparcada més, o sigui, s'ha tornat a quedar aparcada amb un calaix sense cap mena d'interès de treballar sobre aquest govern. Un altre dels temes, que sí que vam fer pressupostos també, que vam demanar un estudi sobre la viabilitat d'internalitzar el servei de la brossa. Suposo que ho anem veient, amb això sí que hi ha un més recompori, s'ha anat explicant més. El servei de la brossa està adjudicat amb una empresa des del 1960. La mateixa empresa, des de temps de Franco, gestiona els nostres residus a la ciutat. És una empresa que s'aporta 11 milions d'euros anualment. Nosaltres vam demanar que fessin un pla de viabilitat per poder internalitzar aquest servei i gestionar-lo nosaltres directament, el que ens facilitaria moltíssimes coses sobre la gestió i sobre com volem que sigui. Bueno, afortunadament ens van fer un estudi, que era realment el que nosaltres havíem pactat, fer un estudi, i aquest estudi donava que ens estalviarem 1,3 milions d'euros si ho gestionàvem nosaltres. Bueno, ells relativament van complir la seva paraula, que era fer l'estudi, però sota cap cas s'han plantejat internalitzar aquest servei tot i que ens estalviéssim 1,3 milions d'euros. Suposo que tenen pressions de sectors i sindicats que hi ha allà dins, que a vegades són una mica grovets i que no pensen més que per les seves butxaques i no pas per l'interès del ciutadà. Creiem que és molt greu que després d'un estudi així se'ns hagi tancat una porta amb la possibilitat d'internalitzar un servei que el seu contracte s'acaba el 2018-2019. O sigui, ara mateix s'acaba aquest contracte. Ara mateix podríem començar a muntar tots els serveis necessaris i a mirar com podem internalitzar un servei i estalviar-nos aquests diners que podríem dedicar a moltíssimes altres coses que són realment necessàries. Un altre tema que també va entrar en acord de pressupostos era la targeta resident. Com bé sabeu, el nucli de Reus no té molts llocs per aparcar, tots som de zona blava. Amb el Xavi Emilian, que el tenim aquí al davant, ens van passar els números dels pàrquings municipals, que sí que tenen ofertes de 4 euros al dia, únic i senzillament pensats per la gent que ve de fora, en cap cas pensats per la gent que viu i fa vida a Reus. Tenen uns lloguers de pàrquings mensuals extremadament cars sobre el costat privat. Estem parlant de quasi 100 euros al mes d'un pàrquing municipal, i que el dia que més ple de tot l'any, el que més han omplert, han sobrat 1.000 places d'aparcament als nostres pàrquings municipals. És una autèntica aberració. O sigui, ens sobren a diari 2.000 places municipals que estan buides i no s'omplen. O sigui, estàvem parlant del dia que més s'han omplert que han sigut, que n'han sobrat 1.000. Quan van parlar de la targeta resident, ells van trobar que hi havia un nucli de Reus que podia aparcar i que no trobava lloc, que era el barri Maramoles, i té un pàrquing a la Pastoreta i té un pàrquing municipal a la biblioteca, que aproximadament sobraven 125 places diàriament. Però la seva proposta era construir un altre pàrquing de 125 places, exactament les mateixes que sobraven pels altres dos pàrquings,
Això sí que el fustigessin els veïns, perquè ens no podien fer una inversió tan gran. Quan els van dir això, òbviament, no podíem parar de riure, i els vam dir que a veure si realment plantejaven fer negoci o plantejaven que els ciutadans poguessin aparcar d'una forma normal, digna i barata, que al final el carrer és de tots, no? Ells van dir que no, que ells tenen els pàrquings pensats per molts anys vista, que mai no ens podem quedar saturats. No ens han proposat mai poder... Nosaltres els hem fet la targeta verda per poder aparcar els nuclis de Reus, per poder aparcar en sectors que és realment complicat poder aparcar, però se'ns ha tancat la porta. I lligo amb això perquè amb el pla de la bicicleta, que és el pla d'estudi que estem realitzant ara mateix, que hi ha una taula de treball amb els grups de... tots els grups municipals a més Bicicamp, ara va vindre una empresa que s'ha contractat per poder fer aquest pla de viabilitat, per poder fer aquest pla especial de la bicicleta. I el primer dia que aquell noi es va sentar a la taula de la bicicleta em diu: és que aquí a Reus no sobren molts aparcaments. Aquell dia s'hi van aixecar les orelles els de Convergència, no en tenien res, perquè aquell noi no deia el que ells volia. Aquell noi va vindre a explicar que tenen moltes facilitats tota la gent que ve de fora per aparcar al centre de Reus, amb la qual cosa hi ha una sobresaturació de vehicles, el casc antic sobretot, perquè va intentar passar per anar a aparcar a la Riera, en lloc de baixar per la Riera, van a fer el tomb de Ravals, que tenen pàrquings molt baratos, a zones blaves molt barates al centre de la ciutat, que això era el primer que havíem d'intentar eliminar perquè l'ús de la bicicleta fos segur i poguéssim passejar per tot arreu. Sobre l'ús de la bicicleta sé que hi ha hagut crítiques i jo l'he rebut a vegades molt de prop pel tema de la carretera Falset. Sabem que segurament és un tram que no ha sigut el més idoni, però també creiem que els cotxes són els que s'han de quedar enrere i no les bicicletes. Si algú ha de fer cua, hauran de ser els cotxes. I el que hem d'educar és que la gent vagi en bicicleta. I aquest pla especial serveix per això, serveix per educar. El que segurament s'ha fet malament és fer un carril de bicicleta sense intentar anar a educar a totes les persones que treballen en un polígon industrial com és Agrorreus i viuen a la plaça Les Baldufes. No falten un cotxe. Segurament se'ls pot anar a explicar que farem un carril bici o se'ls pot fomentar d'alguna altra manera a les empreses perquè els facilitin també aquestes empreses a poder aparcar bicicletes i que ens puguem moure no només per la carretera de Falset, sinó absolutament per tota la ciutat. Hem evolucionat en pàrquings. Fins fa 2 anys, quan nosaltres no vam entrar a l'Ajuntament, per aquests carrers no es podia passar amb bicicleta, estava totalment prohibit, no podies arribar a la plaça Mercadal amb bicicleta. I inclús hi havia algun treballador que anava amb bicicleta i se l'havia de portar al despatx perquè no teníem aparcaments de bicicleta. Ara, per sort, amb això sí que hem evolucionat. Tenim pàrquings de bicicletes pràcticament en totes les places del centre de Reus. Tenim pàrquings de bicicletes gratuïts a tots els pàrquings soterrats municipals i mica en mica sembla que això sí que ho tirarem endavant, no sense una gran insistència i sense moltes discussions en aquesta taula. I per últim, el model de la Guàrdia Urbana. Nosaltres se'ns titlla que no volem Guàrdia Urbana o sempre se'ns ha dit que no volem policia, no és això el que estem perseguint. El que estem perseguint és que sigui una Guàrdia Urbana no coaccionadora i no sancionadora, perquè sí, no aprenem només a base de multes. Necessitem que aquesta Guàrdia Urbana ens expliqui i ens eduqui. No pel simple fet que et posin una multa aprendràs si ho pots fer o no ho pots fer. Simplement te faran pagar un impost i s'ha acabat. Estem demanant una Guàrdia Urbana de proximitat. Estem demanant al senyor cap de la policia que està en funcions des del 2013. Estem demanant que es posi un cap de policia que tingui el seu lloc guanyat. No que sigui un personatge que li van dir: mira, tu, mentre no tinguem cap de policia, faràs aquest paper. Amb un càrrec funcional o un càrrec temporal, no pot ser que faci 6 anys o 5 anys que està vivint d'això. Això és una cosa de les que vam demanar. Es va presentar una moció per treure 8 places noves de policia. Se'ls va negar. La van tirar enrere entre l'oposició. Els vam dir que volien 8 places de policia més una de cap de policia. Finalment, es va fer una moció amb 8 places de policia més una del cap de policia. A hores d'ara ens trobem que només s'han aplicat les 8 places de policia i la del cap de policia l'han deixat aparcada amb un calaix perquè diuen que tenen 3 anys per treure-la. És amb la situació que ens trobem, mouen les mocions com els hi ve de gust, ens trobem amb un atzucat que podem presentar moltes coses, que estem treballant, que estem fent moltes i moltes hores
intentant aplicar el que nosaltres volem, i quan sembla que vam aconseguir tal, moltes vegades l'únic que ens trobem és que ens diuen que sí, ho fiquen en un calaix i diuen que ja ens trobarem. Però bueno, moltes gràcies. Bé, doncs continuem. Intentarem no allargar-nos gaire perquè Oriol sí que ho ha fet. A veure, nosaltres quan vam entrar, els 6 persones, d'alguna manera ens vam repartir la feina, si tenim en compte que el govern era 7 en aquell moment, ens vam repartir la feina per àrees i cada un de nosaltres... Aquí. Cada un de nosaltres se va quedar una o dues o les àrees que fossin per anar seguint com si diguéssim el que anava passant en cada un d'aquests àmbits, els regidors diguem-ne de govern, i nosaltres doncs anar seguint i anar treballant en funció de l'àrea que ens havíem autoadjudicat, per dir-ho així, no? Entre la Marta Puig, l'Edgar i jo, doncs estem desenvolupant els altres coses, però jo ara explicaré una mica doncs, el que estem desenvolupant també nosaltres, no? Hi ha un tema que potser és una mica desconegut per la gent doncs, que no està dintre la institució, cosa que nosaltres també ens passava abans de ser, que és un document que existeix dins de l'Ajuntament que es diu ROM, que vol dir Reglament Orgànic Municipal. Això és un document que d'alguna manera posa les línies d'actuació doncs, dintre de diferents àmbits de l'Ajuntament, com per exemple, que ens és més proper i podem entendre més, són com unes línies de comportament i de com funcionen els plens municipals. Els plens ja sabeu que és on se debat, en teoria, doncs, les propostes que es fan, no? I hi ha una sèrie de reglaments. Per la CUP, l'element o el tema participació és un dels, diguem-ne, pals de paller, un dels cavalls de batalla que tenim perquè sabem que, o creiem que la societat se construeix amb la decisió de tothom, d'acord? Llavors el ROM regula, per exemple, qui pot parlar als plens, qui no, qui pot presentar propostes i qui no. Nosaltres hem estat batallant perquè les persones o col·lectius de la ciutat, a partir doncs, d'una sèrie de tràmits, com poden ser unes signatures o senzillament la representació del seu col·lectiu, doncs també puguin parlar, intervenir, debatre i presentar propostes als plens. Això, el govern de Pellicer i amb tota aquesta gent, això sempre s'ha fet així i no cal canviar res, doncs no us interessa que hi hagi aquest tipus de participació. Per tant, aquí no hi tenim gran cosa a fer. D'altra banda, i dins també una mica del mateix capítol, hi ha una qüestió que és el reglament de participació ciutadana, que està lligat amb el ROM, com podem entendre, que regula doncs, en quins marcs les persones de la ciutat podem intervenir a la presa de decisions municipals que tiraran davant la institució. El reglament de participació de la nostra ciutat és, perquè encara no tenim el nou, del 1986, amb la qual cosa una gran majoria de la gent que ara sou aquí no existíeu, per exemple. Per tant, vol dir que és vellet ja. Nosaltres vam aconseguir, a partir d'una moció, doncs que poguéssim replantejar el fet de fer un nou reglament de participació. Això s'està duent a terme per part de la regidoria de participació que està en mans d'Esquerra. Quan va entrar Esquerra això es va començar a produir. La CUP de tots els grups municipals, jo dic amb tot el coneixement de causa i sense cap vergonya, van ser l'única força de l'Ajuntament que vam treballar a fons, vam presentar propostes i la veritat és que el dia de la posada en comú es va notar una mica. Perquè què vol dir? Que la resta de partits doncs, és un tema que no interessa també. Que la gent participi, que la gent opini, que la gent decideixi en definitiva sobre el seu present i el seu futur, doncs no és de l'interès del govern que tenim actualment. Parlant amb això mateix, un dels altres acords de pressupostos dels que ha parlat l'Oriol, un altre era un acord per fer uns pressupostos participatius. És a dir, que se'ns va, o sigui, vam pactar un acord de pressupostos
a través del qual 750.000 euros estarien a disposició de la ciutadania per decidir en quines inversions, és a dir, immobiliari, temes d'inversió, això es podia, diguem-ne, doncs, debatre entre tothom i portar a terme les decisions de les persones que hi participessin. Això en aquest moment està absolutament aturat. Des de la regidoria ens sap greu perquè creiem que aquesta regidoria podria treballar una mica més, però és d'elles, vull dir, és d'Esquerra i per tant és Esquerra qui ho ha d'impulsar, nosaltres amb això no hi podem fer res, però veiem que hi ha una mica doncs, de pressió de cara amb ells també per no tirar endavant segons quines propostes i sobretot també pensem potser les que venien de la CUP. D'altra banda, també hem treballat temes de via pública, per exemple, doncs això que abans deia l'Enca, ara podem tenir aquesta plaça, això no és gràcies a nosaltres, sinó que aquests senyors van plegar, però doncs, per tornar a posar la via pública a disposició de les persones que es pugui jugar, que es puguin treure els gossos a passejar, que la gent pugui passar l'estona, etc, etc. És a dir, recuperar la via pública, les places, els passejos, el que sigui, com un espai de socialització de les persones i no pas doncs, uns llocs on hi ha uns cartells que segons l'ordenança de civisme no es pot jugar a pilota, per exemple, la canalla què ha de fer, doncs? Pessigar els que tenen al costat, perquè llavors anem cap a l'altre. D'altra banda, també, en tema de cultura, hem estat treballant doncs, tot el que hem pogut, no entraré en detalls de la reestructuració d'organismes locals com són l'IMAT, perquè això és una mica més administratiu i seria pesat, però sí que hi estem totalment en contra, l'IMAT desapareix, ara tindrem un organisme nou que es dirà Institut Municipal de Cultura que agafarà museus IMAT, com si diguéssim, però que s'ha creat a partir d'una estructura gerencial en la qual els treballadors hi tenen molt a perdre, el catàleg de llocs de treball està absolutament desendreçat i malmès, i per tant les persones no tenen, diguem-ne, unes condicions d'igualtat segons les seves titulacions, el lloc que ocupen, etc. D'altra banda, la cultura de la ciutat, en mans també de la regidoria que està, veiem que bàsicament l'objectiu és lligar cultura amb promoció de ciutat, no estem en contra de la promoció de ciutat ni que vingui turisme, però sí que estem en contra de que tot allò que es faci al final acabi sent només per ensenyar, per mostrar i no, és a dir, que no fer de la cultura un espai també de socialització, de diversió, d'expressió personal i col·lectiva, sinó que més aviat doncs, la cultura sempre s'enllaça i sempre a promoció de ciutat i al final sempre els discursos de cultura han de sentir la paraula negoci, la paraula verda, etc. D'altra banda, també estem treballant en temes d'habitatge, això més l'Edgar i la Marta, hem treballat i estem treballant per multar les entitats bancàries que tenen pisos buits a la ciutat, però també és una altra de les qüestions amb les quals el govern no té cap ni un interès. També hem demanat i batallat perquè les entitats doncs, que estan plataformes a favor de l'habitatge públic, gratuït o gratuït no, no de l'habitatge per tothom, social, doncs que aquestes persones també poguessin, per exemple, venir als plens o fer les seves manifestacions públiques i això doncs, està totalment tapat, diguem, no hi ha manera de que això pugui arribar a bon terme. Per tant, les mesures que garanteixin l'habitatge per tothom doncs, no estan a les nostres mans i en canvi estan en mans d'aquelles persones que no tenen cap voluntat política de tirar-ho endavant. Paral·lelament amb tota la feina que anem fent dia a dia i que tampoc me fa vergonya i insisteixo que la CUP treballa, estem intentant muntar, estem a mitat de feina, diguem d'això, el que per nosaltres serien la regidoria de serveis socials i la regidoria de cultura, amb la col·laboració de persones afins a nosaltres, politòlogues, etc. I estem mirant de fer una estructura que seria la que des de la CUP projectaríem a la ciutat, ja dic, tant en serveis socials com en cultura, això quan ho tinguem doncs, una mica més treballat, veurem també aquest resultat i ho farem públic.
dir que la regidoria de serveis socials és de les més tancades, de les que quan tens alguna consulta, per exemple, és impossible de parlar amb la regidora, és impossible de fer arribar, per exemple, correus i que siguin respostos, etc, etc. Per tant, doncs, tornar a repetir que amb aquest govern, malgrat el pacte inicial que vam voler tenir per ser proactius, doncs en aquest moment estem en un atzucat i doncs per això plantegem doncs tota aquesta campanya del Recuperem Reus. I ara passo la paraula a la Marta i ella s'explicarà doncs també una mica el pla d'acció municipal i tot el que li dic. Bé, per no treballar-nos amb molta, molta informació, així a grans trets doncs el que suposa els tres eixos amb els quals nosaltres centrem aquesta campanya de Recuperem Reus. Totes aquestes propostes que heu sentit, que ha dit l'Oriol, que estem treballant, que ha dit la Mariona, nosaltres ara les hem de fer com a aquella persona d'un apagafocs i d'anar fent pedacets, perquè realment, clar, no podem construir una línia general del que suposaria per nosaltres doncs un plantejament de ciutat. Però realment totes aquestes intervencions es relacionen amb un ideal que és el que hauria de tenir aquest govern d'una ciutat. Un ideal que són uns eixos, uns pilars que corresponen i correspondrien doncs, a un pla d'acció municipal que avui en dia no existeix. Exemples molt concrets, quan parlem del POU, quan parlem del pla de la bicicleta, forma part d'unes accions que correspondrien a pensar quina ciutat volem, si volem una ciutat més amiga de les persones o més amiga dels vehicles. Quan parlem de fer un estudi per la ciutat escolar, també formaria part d'un ideari per si volem realment que hi hagi unes escoles que totes per igual tinguin aquella diversitat cultural que és present a la ciutat, que per exemple no tinguem escoles, com sempre diem, de primera i de segona dins l'ensenyament públic, o tinguem aquelles escoles de catalanets i catalanetes i les altres. Això és una idea del que hauria de ser doncs, una línia de ciutat. O per exemple, quan plantegem mesures d'habitatge, nosaltres en aquest moment fem el que podem, però realment també respon doncs, a ser una ciutat encara molt més justa. O simplement, quan parlem de la Guàrdia Urbana, també hauria de ser quin ideal de ciutat, si volem una ciutat fiscalitzadora, una ciutat on hi regeix la por, o realment el que volem també és una ciutat lliure. Amb tot això és el que diem, però seria una proposta de ciutat, una proposta de ciutat d'un pla d'acció municipal doncs, que el senyor Carles Pellicer i el seu govern no tenen. Molt senzill, és que no costaria tant quan parlem d'un pla d'acció municipal, és allò tan senzill de marcar unes línies amb els seus objectius i amb les seves accions. I això, en més o menys mesura, qualsevol de les persones que potser estem aquí, en qualsevol dels àmbits ho hem fet. Tu, quan has de fer alguna cosa, et planteges què vols fer, et planteges quan ho aconseguiràs i et planteges de quina manera ho aconseguiràs. Si et planteges doncs, una ciutat justa, sostenible, amb consciència mediambiental, segura, feminista, amb sobirania i amb participació de la gent, no hi ha res més doncs, que uns objectius podrien ser, si la vull més justa, doncs he de fer una ciutat on hi hagi habitatge per a totes. Com aconsegueixo aquest habitatge? Doncs potser simplement fer uns lloguers més assequibles per a les persones. Si vull una ciutat sostenible i amb la cura mediambiental, doncs simplement el que el meu objectiu serà doncs, cuidar i ser doncs, una ciutat de residu zero. Com ho podem fer? Doncs simplement fer unes bonificacions, per exemple, en els impostos quan aquella persona doncs, redueixi més els seus residus. Si vull una ciutat segura, amb cohesió social, amb la no fiscalització de la pobresa, per què no deixem de banda i posem fil i creu i ratlla a l'ordenança de civisme? O si volem una ciutat feminista, per què no fem doncs, un model de prevenció i atenció amb les violències masclistes i una conscienciació que ara també us hem de dir que, per sort, de gràcies al treball d'una plataforma que s'està fent, que té la seva seu al Casal, una coordinadora que es diu Despertem el feminisme i que aglutina moltes entitats socials i moltes organitzacions de la ciutat, per fi han aconseguit que ahir mateix es presentés un protocol d'agressions masclistes a la
projectes que puguem tenir a la ciutat. Si volem una ciutat on participi la gent, doncs, òbviament, el que farem és el que nosaltres defensem, que és aquesta gestió directa dels serveis. I com ho fem? La seva acció hauria de ser una internalització dels serveis bàsics. Amb tot això, si no ho fem d'aquesta manera, que és el que no està fent el senyor Carles Pellicer, només hi ha un petit resum de tot això. És que si no tenim un pla, realment el que no podrem fer mai és fer unes accions polítiques d'incidència. Perquè el que fem és, si no tenim un objectiu clar, el que simplement estem fent és gestionar la ciutat. I és el que les regidores de la CUP tenim molts maldecaps, perquè realment moltes vegades ens sentim com encursetades en el fet que preval mans de la gestió vers de fer una política per les persones. I una política per les persones, com sempre hem dit, que és també amb aquesta gestió directa i buscar la sobirania. On busquem aquesta sobirania? Busquem en el poder de decisió. I com ho podem fer? Doncs si realment tots aquests serveis, que a més nosaltres creiem que són de serveis públics, vinguin gestionats d'una manera directa per l'administració. No m'allargaré gaire en aquest punt, perquè l'Oriol ja més o menys ha dit quatre idees clares, però simplement només afegir que el fet també de que nosaltres critiquem aquesta externalització d'aquests serveis, sempre ho hem dit i ho hem repetit, no és una dèria de la CUP, no ens aixequem un dia i fem això, això ho hem repetit, una expressió que jo faig servir molt sempre, sinó que respon a unes necessitats i a una lògica. Òbviament que és la nostra lògica, suposo que la d'ells no ho és, òbviament, no? Una lògica, però que passa que fins i tot l'administració, i en aquest cas doncs un informe del Tribunal de Cuentas de l'Estat, fins i tot aquest informe diu que la privatització dels serveis, és a dir, externalitzar uns serveis que podríem considerar bàsics, i entre ells hi hauria, per exemple, l'aigua, i en el cas de Reus, nosaltres el que intentem és externalitzar aquest servei de recollida de residus. Quan es privatitza aquest servei, hi ha un informe que diu que és molt més car. I molt més car, i en el cas de la recollida de residus, aquest mateix informe diu que la privatització d'aquest servei suposa un 71% de sobrecost d'aquest servei. És a dir, no ho diem nosaltres, també hi ha certs informes que també ho defensen. I a més, amb això també hi afegim doncs, tot això que deia l'Oriol, perquè d'aquesta manera, amb gestió directa, avui en dia, per exemple, no sabem què ens costa el servei de la plaça. No ho sabem. No sabem quants diners guanya EFCC en aquests moments. No sabem els costos reals, no sabem els ingressos, no sabem els beneficis. Sí, els beneficis sí que els sabem. Beneficis d'uns pocs a costa de molts. O, per exemple, si realment tinguéssim una gestió directa com hem dit abans, no només seria un valor econòmic d'estalvi, sinó que a més defensem és aquest valor pedagògic d'aquesta cura mediambiental. Aquests serien dos punts dels eixos, el pla d'acció municipal, la internalització, i el que també a nosaltres ens interessa és tornar a aclarir i dir que realment aquesta història d'Innova, sempre diem que no és història. Això ho deia el senyor Carles Pellicer, deia que sí, que història ja, Innova, ja havia acabat, i podem dir que no ha acabat. No ha acabat perquè aquestes dinàmiques o aquestes pràctiques que deia l'Edgar abans de la presentació, que se segueixen fent pràctiques o en aquell moment es va criticar pràctiques corruptes. Aquestes pràctiques corruptes encara se segueixen fent. Amb una petita diferència, si abans l'Edgar deia que duraven 20 minuts, ara podem dir que aquestes pràctiques corruptes en una reunió duren 3 o 4 hores, però la diferència no existeix en cap lloc. Encara que tenim unes dinàmiques que no ofereixen cap mena de transparència. No ofereixen cap mena de transparència quan es fan allò que es diu consells d'administració a l'ús. És a dir, quan convé prendre la decisió que ells saben que serà guanyada, utilitzem aquests òrgans de presa i decisions a la seva conveniència. O, per exemple, quan el senyor
dos punts importants. Quan el senyor Comín, de la Generalitat de Catalunya, el conseller de Sanitat, va venir aquí a Reus a salvar-nos la papeleta amb l'hospital, ja us dic jo que aquest senyor, conseller Comín, el que ha venut és fum. Fum totalment, perquè no se sap absolutament res del que serà aquest consorci de l'hospital Sant Joan. Un consorci amb una manera de fer que, òbviament, com que no se sap què és, amaga pel darrere, segurament, uns conflictes d'interessos entre la Generalitat i aquest Ajuntament de Reus. Uns conflictes d'interessos perquè, clar, la Generalitat de Catalunya ho ha fet bé en el sentit que arribarà el 2018 net de papers, que es diu, perquè la Generalitat de Catalunya entrarà a formar, a ser sòcia d'aquest consorci el 2018, però el deute, aquest deute endèmic que portem d'aquests dos anys, tres anys, 8 milions d'euros, etcètera, etcètera, aquest deute l'ha d'afrontar l'Ajuntament de Reus. Llavors, quan tot estigui solucionat, llavors la Generalitat de Catalunya entrarà dins d'aquest consorci. Moltes persones ens diuen que bé, però és que això és una decisió que potser la CUP defensava. Nosaltres no defensem aquesta manera de maneres de fer. Per què? Perquè és el que us hem dit. Com que no ens expliquen res, com que no sabem el que serà, la CUP ja d'una vegada per totes no va amb un lliri a la mà. No som aquesta gent que donen un copet a l'esquena quan aprovem pressupostos, com el senyor Carles Pellicer va fer, que ens va dir Jaume Durall, xiquets, no ho som. Som gent que ens llegim documents, que ens llegim documents de 70, 80, 90 pàgines un dia abans d'anar als consells d'administració, cosa que les altres conselleres ja us diem que no fan. Val? Per tant, nosaltres volem, el que volem és dir-vos que això que diu el senyor Carles Pellicer no ha passat. I no ha passat també perquè és un exemple que va sortir ara fa poc també a la premsa, quan el senyor Carles Pellicer i el seu govern encara ens manipula. I ens manipula quan, per exemple, fem un consell de Reus Serveis Municipals, que ara li hem canviat de nom i li hem posat aquest nom, que realment és el Consell d'Administració TIP Nova, se'ns presenta un punt d'acord quan, a través de la premsa, suposo que us en havíeu de donar, que el tribunal de... quan es van exculpar, doncs aquelles persones inculpades pel cas Xirota de la responsabilitat civil. Això a través del Tribunal de Cuentas, queden exculpades aquestes persones, i en tot això hi ha una possibilitat de recórrer, d'apel·lar una sentència que totes sabem, a més, anàlisis tècnics, anàlisis del propi Ajuntament, d'advocats, és una sentència totalment incongruent. I en tot això l'Ajuntament de Reus podria tindre l'oportunitat de recórrer aquesta sentència. Però el senyor Carles Pellicer no fa ús de l'interès públic, que és el que hauria de ser com a càrrecs electes que són. Aquest senyor Pellicer el que farà ara simplement és recórrer una sentència per tenir els costos del que hagi suposat, doncs, aquest procés d'aquest procés judicial. El que nosaltres vam dir és que el que no podia ser és que el senyor Carles Pellicer en aquesta reunió només posés el seu acord que a ell li convenia, sense donar possibilitat a que la resta de conselleres poguessin dir la nostra opinió. Perquè la nostra opinió, les regidores de la CUP, van ser les úniques que vam defensar que el que s'havia de recórrer no és el dinerès, sinó l'interès públic. Perquè aquestes persones inculpades en aquest cas, el que van fer és agafar agrapats diners de les arques públiques. I això la CUP no ho podem permetre. Per tant, el que us volem recordar és que la CUP encara estem amatents a fiscalitzar totes aquestes dinàmiques que es van repetir d'aquella herència d'Innova i que realment no és història. Gràcies. Vale, jo us explicaré, bé, no m'allargaré gaire, només us... Ja, adéu. Em toca explicar-vos una mica la feina que estem fent per poder fer la moció de censura i poder-nos presentar com a alternativa. Des de la CUP
quan el 2015 es van fer les eleccions, el 2015 es va fer les eleccions i vam rebre el vot que vam rebre, va ser doncs, perquè se'ns va votar perquè es creia que nosaltres podríem millorar, es creia que nosaltres podríem oferir una sèrie de millores per la ciutat. No? I arribat a aquest punt, nosaltres, doncs, des de la moció de confiança que va fer el govern de Pellicer, ens hem presentat doncs, com a alternativa. Sempre hem dit que tenim un Equador que creï un altre a la institució, el que crec que estem venint i és el que estem fent avui, per exemple, són aquestes integrades que estem fent des d'aquest mes de maig i justament el que volem fer aquí és explicar-vos una mica la nostra visió, el que hem anat fent durant tota aquesta estona, però també una mica de feedback i que vosaltres després ens pugueu oferir també les crítiques, la vostra visió i de tot. Llavors també a partir d'aquí doncs, començar a treballar amb entitats, associacions, de col·laboració. Per altra banda, també hi ha la part de la institució. La institució, igual que avui en dia estem treballant amb totes les altres formacions polítiques, creiem que podem fer aquesta moció de confiança d'aquests 6 mesos per poder fer govern. I fent això, som totalment conscients que això ens obliga a pactar amb formacions que hem estat denunciant per aquestes pràctiques que ara estava també a la Marta. Per això també volem deixar molt clar que aquest govern que ens estem oferint, que ens oferim nosaltres mateixes, és justament un govern de concentració, no un govern del canvi, perquè com hi han anat explicant les altres companyes. Llavors bé, el que estem fent ara mateix a dins la institució justament és treballar a 6 mesos vista, perquè per qüestions de temps doncs, és el que se'ns obliga, els 6 mesos, i finalment el que estic volent comentar és que no s'aconsegueix entrar a poder entrar aquests 6 mesos, la feina no se'n va. O sigui, nosaltres estem treballant ja directament per poder fer cobert el canvi també el maig del 2020. Que, bueno, en principi ja està, moltes gràcies. Mai ens donaran permís per fer-ho amb rapidesa i amb urgència. Nosaltres ho volem fer amb